Hola, benvinguts, benvingudes a un nou debat de Ràdio Castellà i l'Actual. Ja ho sabeu, aquests debats que fem puntualment per discutir, per parlar de temes que ens interessen a tots i a totes. I aprofitant també que aquest mes de maig doncs, arriba l'època de les festes a l'aire lliure, de les tradicions, i aquí a Castellà, doncs, sobretot l'Aplec de Castellà Vell. Avui hem convidat i tenim amb nosaltres ja aquí a l'Auditori Municipal Miquel Pont diversos representants de les entitats del nostre poble, entitats que ens representen aquesta cultura popular que dèiem. Començarem presentant-los breument i comencem per l'Antoni Castillo, president dels Bastons de Castellà del Vallès. Benvingut. Correcte. També tenim a l'altre extrem el Just Sidonxà, que és doncs, president dels Castellers de Castellà del Vallès, els Capgirats. Tenim amb nosaltres també la Meritxell Tantinyà, que ve representant el Ball de Gitanes com a balladora ja veterana d'aquest Ball de Gitanes. Benvinguda. Gràcies. I finalment també saludem a l'Alba Cardona. Ella és membre de la Junta de l'Esbart Teatral de Castellà del Vallès i també ex-tocantandrum. Sí. No? Després ja ho explicarem. Doncs, havent-los saludat breument tots plegats, avui parlem de cultura popular, aquesta cultura que ens transmet cap a, sobretot, aquesta via oral i aquestes tradicions que ens acompanyen des de fa molt temps. A Castellà del Vallès, sens dubte, la cultura popular té un pes específic important i per això creiem també que des de la ràdio ens n'havíem de fer ressò i per això també doncs, agraïm a tots els representants d'aquestes entitats de Castellà que hagin acceptat aquesta invitació. Abans de començar pròpiament a parlar amb ells doncs, del que significa, del que comporta i del que representa la cultura popular al nostre municipi i també arreu de Catalunya, volem fer un tastet, explicar-vos una miqueta la història de cadascuna de les entitats que avui tenim representades. Comencem pel Ball de Bastons. El Ball de Bastons va néixer a principis del segle XX, a Castellà del Vallès. Es va iniciar, de fet, amb l'arribada al poble d'uns joves de Granera. L'any 1924 es va formar la primera colla bastonera del poble. Al llarg de tots aquests anys hi ha hagut diverses colles, però no és fins l'any 1976 que s'inicia aquesta etapa d'activitat continuada fins avui. El Ball de Bastons de Castellà està format per una gran família. Hi ha els membres de la Junta, els mestres bastoners, els caps de colla, els músics i els balladors i balladores de totes les edats, des dels 5 o 6 anys d'edat. I està dedicada, ja ho sabem, principalment a la preservació d'aquesta dansa tradicional i popular a Catalunya. També parlem una miqueta i breument del Ball de Gitanes a Castellà. Es va fundar l'any 1975 com una entitat dedicada a l'espectacle de la dansa tradicional del Vallès. En aquest sentit, promou una activitat per aprendre i compartir els passos de ball i la coreografia de les peces que formen part del repertori del Ball de Gitanes del Vallès. Els balladors s'organitzen en colles des dels 3 fins als 6 anys, dels 6 als 12, dels 12 als 16 i de més de 16 anys i també les seves famílies. Fan ballades, actuacions en places, carrers, festes populars i trobades en altres colles. Els objectius principals de l'entitat són els d'ensenyar els passos de ball d'aquestes peces tradicionals, també com una eina d'esbarjo, potenciar les activitats i les habilitats socials i també potenciar les aptituds psicomotrius i de coordinació. D'altra banda, els Capgirats van néixer a la tardor del 2011, quan un grup de castellarencs i castellarenques van començar a moure fils per crear doncs, aquesta entitat. Van contactar amb la coordinadora de colles castelleres de Catalunya i es van donar a conèixer l'11 de setembre del 2013. Aquell 11 de setembre, els castellers de Sabadell, que van ser padrins i que són padrins de la colla, van acompanyar els castellarencs per començar a fundar-se. Va ser el 27 d'abril del 2014, quan els castellers de Castellà es van batejar. Va ser un gran dia per la colla i pel poble i és on el color bordeus va començar-se a estendre. I, de fet, va ser aquest passat 27 d'abril del 2024 que ja han fet els seus 10 anys. Després d'una dècada segueixen doncs, tenyint de camises i places aquest color bordeus. I, finalment, l'Esbart Teatral de Castellà, una de les entitats més antigues del nostre poble, perquè ja ha celebrat el seu centenari. Va ser l'any 2010 que Castellà va néixer com a centre castellarenc, al principi, on hi participaven només homes. Va anar creixent, va tenir períodes d'inactivitat, períodes de més activitat, fins a arribar a la fita més important de l'Esbart, que va ser la inauguració a l'Auditori Miquel Pont l'any 1989 amb el retaule del flautista.
que va comptar també amb la participació dels veïns de Castellar del Vallès. L'any 2011 va ser quan l'Esbart va rebre la Creu de Sant Jordi com a entitat centenària. L'Esbart compta actualment amb un grup de teatre, amb una colla gegantera, amb una colla de diables, que integra també el grup de diables infantils Les Espurnes, el grup de percussió Tocant amb Drums i el grup de tabaleres. Doncs, havent-los presentat ja breument, sí que els tornem a saludar. Iniciem doncs, aquesta xerrada, aquest debat, doncs, també perquè qui no conegui encara aquestes entitats del nostre poble les pugui conèixer més bé i també per discutir quines coses podem doncs, millorar o compartir entre les entitats que formen part del nostre municipi. Amb vistes a l'Aplec de Castellar Vell, on es reuneixen, de fet, i on protagonitzen diverses entitats doncs, tota la festivitat, sobretot matinal, que tindrà lloc a Castellar Vell, sí que volíem doncs, preguntar-vos, independentment qui vulgui respondre, doncs, com valoreu aquesta festa de l'Aplec de Castellar Vell, en aquest cas, i també d'altres festivitats que us reuneixen a diverses entitats doncs, de cara a això, no? A fer poble i a donar a conèixer doncs, la cultura popular de Castellar al nostre municipi i a d'altres. Bé, doncs jo penso que aquestes festes populars van molt bé per donar a conèixer les tradicions i les entitats del poble i, a més, fan caliu com a ciutadà, per exemple. Perquè no només ens apleguem les entitats culturals, sinó que hi ha moltes més activitats, que, com les paelles, i passar un dia al camp amb més de 2.000 persones en allà que gaudeixen d'aquesta festa popular, que ja portem més de 40, fa que la cultura popular dintre d'aquests actes doncs, es doni a conèixer. Jo recordo la meva infantesa que per mi l'Aplec de Castellar Vell era un d'aquests moments que encetaven la primavera i que a mi em feien especial il·lusió perquè significava trobar-se fora de l'escola amb gent, amb els meus pares, però també amb els meus amics, i veies, veies els gegants, veies els ball de bastons, veies ball de gitanes, venia també l'esplai, venia l'esbart. Era un moment en què s'aplegava i es condensaven tots aquests, com eren tastets, però d'un dia molt especial. I jo, per això, a la meva infantesa tinc com uns records preciosos de l'Aplec de Castellar Vell i ara formar-ne part i pensar que potser hi ha infants que ens miren i que pensen que en un futur ells podrien formar part d'aquestes entitats, a mi això sí que em fa especial il·lusió. A més, jo crec que també el trobem a faltar una mica a l'Aplec amb la seva essència, no? Com era, perquè entre els anys de pandèmia, els preavisos aquests d'incendi que també no ens han deixat fer un Aplec en condicions, doncs aquest any és com que l'esperem amb bastantes ganes i comparteixo molt la idea amb els companys de que és un dia com molt especial i d'això, de reunió de totes les entitats que ja ens trobem en altres llocs, però sí que és no sé, és com la part, no sé, el que genera és com un acte que representa molt l'altruisme de totes aquestes entitats i de com s'interactuen entre elles i com genera aquest dia especial. Que el dia semblem una gran família, oi? Sí, exacte. Sí. No, la veritat que sí, és un gran dia. Jo nosaltres que som els més joves, no?, de totes les entitats, a l'arribar allà i trobar-nos de ball de plaça, ball de bastons, a l'esbar, sobretot els gegants, no?, que fan molt de caliu. És una festa molt maca. Mm-hmm. Tant que sense entitats no hi hauria plec? Jo crec que sí, és a dir, si no hi haguessin entitats no hi hauria plec. Vull dir, és una base molt important de la plec perquè és el que li dona sentit també, una mica, sí. Jo crec. Fa de fer el conductor, trobo. Sí. Ho enceta i fa de fer el conductor. Mm. O sigui, la part... Que la part aquesta d'identitat cultural que ens donen les entitats és molt important, és a dir, és el que ens arrela també d'on som. O sigui, fins i tot en el ball de gitanes, o també amb el ball de bastons, tu te'n vas a la part de la Catalunya Nova, diguem, i canvia totalment com fan allà el ball de gitanes i com fan el ball de bastons. És brutal com en un país tan petit som capaços de tenir com un intercanvi cultural fins i tot des de la part de Tarragona fins a la part de Girona. Sembla mentida que puguin canviar tant aquestes tradicions i crec que això és el que ho fa ric. Mm-hmm. Realment, l'any passat,
no va haver-hi paella a Castellavell. I les entitats estaven allà. Mm-hmm. Exacte. Vam pujar igual. Sí, sí. O sigui, no vam tenir cap mena de problema, no?, en anar-hi. Ni hagués on ni hagués paella. I a més va ser allò, a última hora encara no, ara sí, ara farà l'Ajuntament, ara no ho farà. O sigui, vam trobar tot una mica i vam pujar-hi igual. Mm-hmm. Jo recordo que vamos, crec que estàvem un gros gran de les entitats allà. Mm-hmm. Més enllà de la plec, com es deia ara la Meritxell, també cada entitat té les seves característiques genuïnes que la fan diferent d'altres poblacions de Catalunya. No? Comencem per l'Antoni. El Vall de Bastons, quines característiques té a Castellà que el fan diferent d'altres llocs? Doncs mira, una de les característiques del Vall de Bastons a nivell de Catalunya, que són més de 100 colles, és que no hi ha còpia. En el sentit de que si el Vall de Bastons d'un altre puesto hi ha un ball que a mi m'agrada molt, no el copiaré per fer-lo jo, sinó que cada colla tenim el nostre estil, la nostra coreografia i el nostre tarannà, amb la qual cosa no hi ha competició i el que sí que hi ha és una mostra diferenciada de cada colla, d'estils, i nosaltres no som menys, tenim un estil, força, jo diria que força diferent, de la majoria de les colles, almenys així se'ns ho diuen. I en quant a vestuari, el vestuari també és des de l'any 75 que es van incorporar les dones, les noies, com tu has dit, fins als anys 70 només era ballat per homes i a partir dels anys 70 les colles vam anar incorporant a poc a poc la dona i gràcies potser a la incorporació de la dona s'està mantenint la cultura popular i concretament parlem del Ball de Bastons, perquè, no sé per què, els homes van més cap a l'esport i les dones més cap a la cultura i això. No? Aleshores, el que puc dir que el nostre vestuari és més contemporani i la majoria de les colles té un format de vestuari, cadascú amb els seus colors, els seus diferenciats, però tenim un estil i un vestuari i una coreografia bastant diferent dels altres. Passa el mateix amb les gitanes, Meritxell? Sí, o sigui, ja ho diem, ball de gitanes del Vallès, perquè el ball de gitanes, doncs, per exemple, més cap al sud, més cap a Tarragona, fan ball de cintes, que aquí en canvi no, és més desconegut el tema de ball de cintes, no es porta tant. Però en canvi aquí, al Vallès, tant Vallès Oriental com Occidental, es va crear com aquesta mena de balls que feien una barreja de balls d'Europa de l'Est amb balls tradicionals d'Aragó i de Madrid, i vam agafar com aquesta mena de popurri amb els nostres punts, que fins i tot hi havia punts que podien semblar de sardana, i vam crear aquí una barreja del que més ens agradava i ens interessava d'altres mostres de cultura per fer una cosa pròpia, que al final és ball que només es fa aquí als Vallesos. Mm-hmm. I just potser en els capgirats hi ha més paritat homes-dones que en el cas dels balls? Nosaltres estem 50-50, de veritat. I, bueno, sempre ho diem, no? Sense canalla no hi ha castells, però és que sense dones tampoc n'hi haurien castells ara mateix. O sigui, antigament, igual que li va passar a l'Antoni, no? El Vall de Bastons, era cultura d'homes, els castells només els feien homes, va haver-hi un canvi i sí, sobre els anys 70-75 van començar entre les dones. I jo crec que ara no podríem fer un castell sense dones. Al contrari, no? Sí, ara ja n'hi ha castells només de dones i a més és molt maco. No, amb això sí que no tenim problemes a l'hora de fer qualsevol tipus de castell, o sigui, no homes o dones. Vestuari, tira com el vestuari que fa tothom, pantaló blanc, baix, faixa i la camisa. Això sí que és diferència, les camises són de diferents colors, però no tenim cap cosa més extra, ni podem fer un castell diferent de qualsevol altra colla, o sigui, són els castells que hi ha i aquí sí que no ens podem sortir, no? En el nostre cas no podem anar a tirar castells molt grans, perquè som una colla molt petitona, però bueno... També hi deu haver una normativa, no?, que us obliga, doncs, per exemple, a l'ús del casc, determinades... Sí, això va... El casc va sortir fa uns... sobre l'any 2000, si no m'equivoco, sobretot per la canalla, va haver-hi una caiguda i va haver-hi una mort d'una nena, i a partir d'aquell... De llavors van començar a fer l'estudi del tema del casc, que al final cap és l'interior d'un casc de moto. O sigui, està estudiat aquest casc, ve de Múrcia, va ser una marca de murciana, i n'hi ha hagut
bueno, tot el tema dels metges de la coordinadora, tenim un equip metge, van estar fent aquest estudi pel casc i cada vegada es va innovar més aquest casc. Uh-huh. Això per la canalla, per la resta la faixa és obligatòria, o sigui, t'ajuda a mantenir i poca cosa més necessitem per fer castells, poca cosa més. I Alba, l'esbart potser el tenir tantes accions, sí, no? De tants públics diferents, no? Té els, sí, gegants, però també els tocantandrums, té, sí, també els diables, segurament sigui doncs una de les entitats més transversals, segurament, sí, no? Sí, bastant, és una, sí, per nosaltres és una entitat pues, que reuneix molta cultura i que és el que, bueno, és el que es vol portar endavant, vull dir, per sobretot. Llavors, sí, nosaltres reunim a gegants i gegantons, diables i espurnes, vull dir, hi ha aquestes dues grans seccions, doncs també abarquen els infants, que és una cosa molt important per, bueno, jo personalment ho penso, per al tema de cultura popular, no? Per crear com una tradició, un manteniment d'aquesta cultura. I llavors, per això, tenim seccions com Tocant Tandrums, que és una secció bastant més nova perquè l'any passat va celebrar el 10è aniversari. I és una... Gairebé com els castellers, eh? Sí, sí. Però bueno, és una secció que ha patit molts canvis, alts i baixos, també, clar, el temps, no? Els factors socials, polítics, pues, també afecten a totes aquestes seccions. Però, tot i així, no sé, trobem que és com una... És un punt de trobada que ens agrada, no sé, que volem mantenir i que agrupa molta gent. O sigui, a més, és una manera també de recolzar-nos entre nosaltres, no? Perquè saps que si Diable celebra la Tinforca, doncs estarem tots allà pues, fent família. Si, bueno, tocant en falsa aniversari, doncs estem allà, saps? I és una manera d'això, no sé, de fer-la com la tradició més viva i mantenir-la d'aquesta manera, o sigui, com amb més gent i més edats puguem abarcar, pues més difícil pot ser que caigui potser l'entitat, no? És una manera de mantenir-la viva, sí, bàsicament. Sí que veiem doncs una relació diferent de la participació d'homes i dones en funció de quina entitat es tracti. Però ara ve la pregunta del milió. Els joves, què? On són aquí les entitats? A veure, a mi una cosa que m'agrada molt de la cultura popular és que hi hagi transversalitat. És a dir, per exemple, els gegants m'agrada molt que siguin tan familiars. O sigui, una cosa, per Festa Major, quan els veig, em fa molta il·lusió veure famílies senceres invertint el seu temps i en els gegants. I la transversalitat trobo que és molt, molt important. En Batlles Gitanes, precisament, com que ens dividim en colles, sí que compartimentem més, però sí que en un inici els casats ballaven amb els infants, que això sempre trobo que és un pas molt bonic per poder com introduir-los en aquesta cultura. Però a la part dels joves, a Batlles Gitanes, tenim la sort que la colla de solters és la més nombrosa de les tres colles que tenim. En canvi, de petits és on anem més curts. Però sí que és veritat que noies joves amb ganes de ballar Batlles Gitanes n'hi ha moltes. Potser sí que hi ha entitats... Home, és una sort i no, sí, deu ser el més comú, eh? Exacte, que hi hagi tants, exacte, joves a les entitats. Però sé que hi ha altres entitats del poble que potser no tenen la sort de trobar gent jove interessada. Uh-huh. Bueno, nosaltres, gent jove, en aquest moment estem passant per una època en què hi ha moltes colles que també tenen mancança de gent jove. I enllaçant una mica amb el tema dels capgirats, del casc de les anginetes i tal, sí, per la perillositat, jo voldria dir que el Ball de Bastons dona la sensació de perillositat des de fora. Perquè, és clar, tu ves allà nois i noies, homes i dones i tal, que s'estan garrotejant, sí, dius... Home, aquí, perquè la música es fa aquí, amb els bastons. Aquí no m'hi fico només, jo, perquè si no... Però, esclar, això, jo a qui em pregunta el que sigui, dic, mira, escolta, això és com anar en bicicleta. Si no has anat mai en bicicleta, primer cauràs 3-4 vegades o 5. I el Ball de Bastons s'ha de començar des del principi, vull dir, des del dominar els moviments bàsics i llavors, a mesura que vas conjuntant els moviments bàsics, van sortint els balls. Vol dir que si es sincronitzen cadascú dels diferents
balladors, els moviments, la perillositat pràcticament no hi és. De fet, hem vist ballar canalla ben petita mira, amb adults, no? És que en aquest moment, per exemple, puc dir que hi ha la Irene, que té 7 anys, em sembla que ara té, i jo en tinc 68, vol dir que ens portem 61 anys de diferència i estem ballant a la mateixa colla, vol dir que si, dominant la picada, com que sincronitzen tots els moviments, perillós, dona la sensació de perillositat, aquesta és la gràcia potser, però també l'inconvenient de dir, ep, jo potser no m'hi ficaria, no? Uh-huh. Doncs jo convido a tothom, per això fem tallers i convidem a la gent a que ho tasti, perquè no és ni gens perillós i, a més, molt divertit. Uh-huh. I, Alba, a l'Esbart, on van més els joves? A quina secció els agrada més participar? Bueno, jo crec que la secció que està més predominada per gent jove són els diables, perquè, no sé, abarca el tema de... O sigui, els diables adults, està, la colla és, bueno, és bastant transversal a nivell d'edat, però, uh-huh, però sí que és com que han fet com un reclam, una crida, que no sé, que ha convidat potser a portar més gent jove i de més. Tocant d'Andruns també és una secció bastant de gent jove, però sí que som... Jo crec que s'estan com despertant una mica ara, les seccions, perquè jo crec que hi ha hagut com un espai temporal bastant llarg on... Clar, havia... també amb una pandèmia pel mig. Clar, no? Clar. I llavors hi ha hagut... Que això no només a l'Esbart. Ha afectat, a totes les entitats, per suposat. Però penso que potser l'Esbart va estar molt viu durant molts anys, no? Amb molta activitat de gent molt jove, que ara pues, ja té fills, no? ja és més gran, potser té altres prioritats, i queda enmig com un espai d'edat que es va omplint, però que a vegades costa. Jo crec que la gent jove com... jove. Potser estic abarcant l'edat de 20, 30 clar, anys... Clar, parlem d'això, no? O sigui, des de 15 fins a 25 o sí. 30. No sé, penso que potser hi ha gent que potser li costa com voler entrar o formar part d'aquest tipus d'activitats perquè, no sé, perquè potser no s'hi ha sentit per abans o... No? I a vegades pues, costa, no sé, que vinguis arrossegat bueno, d'algun amic. Potser aquest element que comentava l'Antoni, de ser-hi ja des de petit i després, sí, no? Sí, sí. Ja saps. Sí, però tot i amb això, hi ha un altre factor que potser va en contra, diguéssim, de que diferents entitats, com ara nosaltres o altres, doncs es trobin que falta jovent. A Castellà, sortosament, som un poble molt actiu, hi ha més de 150 entitats diferents, amb la qual tothom no pot estar a tot arreu. Uh-huh. Aleshores, em trobo, i suposo que vosaltres també, que anem a fer tallers o divulguem el Ball de Bastons i quan estan fent els tallers i tot això, els hi encanta, els hi agrada, però quan llavors els diem, bueno, els convidem a venir a l'entitat, això i tal, ensegem, és que jo faig futbol, és que jo faig hockey, és que jo faig o gitanes, o faig castells, o faig el que sigui, no? És clar, tothom no pot fer tothom, totes les coses. I llavors, havem unes entitats que en rebem més que altres. Hi ha algunes entitats que tenen molt jovent, sortosament, i enhorabona, però nosaltres no som d'aquests. El Just també deia que sí. Sí, nosaltres tenim molta canalla, tenim moltíssima canalla ara. Però hi ha molta canalla als capgirats. És d'un any cap aquí, o sigui, amb un parell d'anyets. El que ens falta és jovent, 16, 19, 25, 30, d'aquest, ja m'encansa. I bueno, és el que diu Antonio, segurament, és entitats, esports, futbol sales, bàsquets, vòleis, és que tenim tanta cosa a Castellà, a més de veritat, Però a més a més, costa a més arreplegar aquest a més a més de tenir moltes entitats diferents, també jo almenys ho veig així. Per una banda, hi ha l'activitat que requereix una continuïtat, una perseverància, constància, per què? Perquè hi ha assajos, perquè hi ha ballades, perquè si no hi ha el grup no pots fer la ballada. En canvi, sí que hi ha altres entitats esportives, bàsicament, que aquelles no falla ningú. Per què? Perquè si no vas a entrenar, no jugues. Si no vaig un dia a jugar, doncs van apartant, m'entens?
i yeah. Llavors hi ha activitats, no sé, marxa nòrdica, ioga, hi ha altres, no sé, d'oci, que si vaig bé i si no hi vaig no passa res. Però les entitats com ara nosaltres, que requereix una constància, perseverància, costa més, costa més. I la gent, de vegades, el compromís de ser-hi el tindrien, però la perseverància manca una mica. Sembla que no puguem penalitzar, perquè prou pena tenim de seguir treballant el dia a dia, que si penalitzem encara la gent no voldrà venir. Però sí que és veritat que es requereix compromís, es requereix perseverança, perquè és veritat, amb ball de bastons i ball de gitanes passa. Si falta una persona, la resta no podem practicar. Però això també perquè... ho sap la persona que falta, exacte, no? Segurament. Sí, sí, sempre hem d'estar pendents de... i hem de ser tots, hi ha compromís, ens hem d'entendre, perquè si falta un lloc... encara hem d'estar pensant qui hi ha en aquell lloc. Ostres, això, això li passa als castells, igual. Sí, exacte. Nosaltres, vamos, tenim, és que si no venen a assajar, és que no poden pujar. Sí. És que clar. Aquella torre no s'aguanta. Hi ha un entrenament, també, no? Sí. No està considerat un esport com a tal, però també hi ha d'haver un entrenament, no? I a vegades sap greu dir, no pujaràs, però és que no pujaràs perquè no pots pujar, perquè no has assajat, perquè no has fet la prova, perquè no saps qui tindràs al costat. Clar. I sap greu dir-lo, però és que ho has de fer. És que, a més, és que n'hi ha un risc. En ball de bastons, és el que ha dit abans, no? Diu, no t'ho s'olvida mai. No és com anar en bicicleta. Uh-huh. Jo l'altre dia vaig ballar. El dia del nostre aniversari em van fer ballar. Cert. Perquè és expastoner. Sí, havia ballat bastons. I no s'olvida, Em sembla que era Irene, que vaig ballar amb ella. Sí. I la veritat és que, a més, em vaig sentir molt bé, em vaig disfrutar molt, recordo. L'Antoni t'arreplega ràpid. Sí, bueno, és que, de fet, des de fora et fa aquesta... Deies, oi, que sembla perillós o no, però no, des de fora penso que la majoria d'espectadors ho gaudim tant o més que vosaltres, vull dir, és un goig i fa ganes, no? Ho gaudeixen tant de fora com... Els que venen a fer tallers, m'imagino que si fan gitanes el mateix, el que està fent gitanes per primer cop i comença allà a ballar i veu que li surten les coses, segur que surt encantat, no? Sí. Igual que els castells, igual que tocant tant drums, o l'activitat, qualsevol activitat d'aquestes populars i culturals i tot plegat, la gent que ho fa, ni que sigui un testeig, s'ho passa bé. Uh-huh. Doncs falta la perseverància. La perseverància i després poder venir, no? No tenir una altra activitat pel mig... No començar a mitja temporada, que és que ara ja faig no sé què, però és que si haig de venir aquí, haig de deixar l'altre. El problema va per aquí, no? I després acaba la temporada i comencem una altra i tenim el mateix, no? Uh-huh. No, és que ara ja m'he tornat a apuntar a futbol sala i estem sempre igual. Clar. Abordem una altra qüestió també relacionada amb això de la participació i la gent que tingui ganes de venir. Les institucions, els ajuntaments, la Generalitat... fan una aposta prou gran perquè la gent també s'apunti, perquè està clar que les esportives, en general, tenen força èxit d'inscripció. Per la cultura popular, hi ha prou suport institucional? N'hi hauria d'haver més, sí, potser. Bueno, estem home, jo diria que la institució, l'Ajuntament concretament, per exemple, com a tal, no és la seva feina de promoure ballar bastons, això i allò, però sí... està al costat de les entitats. Personalment, jo em trobo recolzat per l'Ajuntament. I no és per llançar una floreta a l'Ajuntament, no? Jo penso en mi, en vosaltres, en qualsevol entitat. No, s'ha de dir que és bo i que és dolent. Vull dir, no passa res. I cultura, la regidoria de cultura, si vas amb ells i això, s'obren, t'escolten, t'ajuden en el que poden, però, evidentment, som les pròpies entitats les que hem de lluitar per nosaltres, sabent que, si demanes el seu recolzament, estan al darrere. I esteu d'acord? Bueno, jo sí, en part sí, però sí que és veritat que, per exemple, jo una queixa que és bastant recurrent i que també la comparteixo és que, personalment, aquí a Castellà jo crec que falten espais que donin marge als grups de cultura popular a poder desenvolupar-se d'una manera més efectiva. Perquè al final, no sé, omplim molt els carrers, no? O sigui, és com que hi ha molta festivitat
i necessitem espais on poder dur a terme pues, certes coses que a vegades pues, no sé, ens falta, jo crec que ens falten recursos i és una cosa que crec que no només hem reclamat nosaltres, sinó que ho pateixen moltes entitats i crec que és un punt que s'hauria de millorar. Que llavors a nivell de comunicació no et dic que falti, que si un cop hem demanat alguna cosa, pues, tampoc se'ns ha negat amb res. Amb això tens raó. Jo quan abans deies la relació ajuntament, per exemple, entitats, és bona, evidentment, sí. Però tens raó en que aquesta altra part diguéssim, de, ja no és de l'Ajuntament, que en part sí, però és del poble en si, ens falten llocs per assajar, per exemple, i hi ha entitats que semblem els jueus d'anar d'aquí a allà. Vull dir... Això és compartit, també, per capgirats, gitanes... Aviam, nosaltres tenim espai. Esteu a l'Espai Tolrà, vosaltres. Estem a l'Espai Tolrà. Tenim un espai perquè és que tenim una xarxa al mig, tenim un que pesa més de 1.000 quilos. O sigui, és que no la podem anar movent, igual que us passa a vosaltres, no? És que anem amunt i avall. Jo no puc agafar la xarxa i portar-me a un altre lloc per fer castells. O sigui, ha d'estar allà fixa. Però amb això sí, té raó de que tenim una mancança d'espais, sobretot per cultura, gran. I no et dic que l'Ajuntament no faci tot el que pot, eh? Però crec que s'ha donat molta prioritat al tema esportiu. Sí, solen ser espais polivalents, sí. Però no concrets. Sí. Jo crec que Castella s'ha donat molt d'això al tema esportiu, a futbol sala, a voleis, a tema de hockey, cadascú té el seu pavelló, no pots tocar-los, no. Qualsevol petició que has de fer has d'estar sempre tirant una mica de contactes, de anem a parlar amb aquell, aviam si ens ajuda una miqueta perquè necessitem per fer no sé què. I això ens passa. I mira, i et dic, nosaltres tenim un espai, eh? O sigui, arribem, tenim l'espai, tenim la xarxa, no ens podem queixar per això. Però a l'hora d'assaig, ara, portem ben bé un any, que estem compartint un espai amb volei. És impossible, o sigui, assajar amb un equip de volei cridant, fent el seu esport, no? O sigui, és el que toca, és el que hi ha. Però ens està costant moltíssim arribar al final de l'assaig sense tenir pues, una caiguda tonta, perquè no has escoltat el que estava dient al cap de colla, o inclús la gent, quan estàs sentint molt soroll, molts crits, tu ja també puges la veu i també comences a cridar, perquè com ningú se sent... Bueno, clar, és normal, no? Sí, bueno, sí. I l'Espai Tolrà és molt gran, però hi ha moltes activitats i, a més, el ser, diguéssim, és un lloc on es fan moltes activitats festives, per dir alguna cosa, o celebracions i aquestes coses, quan hi ha un cap de setmana que hi ha alguna cosa, ja no pots assajar, per exemple. Esclar, això sí. Vosaltres ara assajeu a l'Escola Sant Esteve, no? Estem a l'Espai Tolrà. A l'Espai Tolrà esteu. Vam decidir, finalment, d'anar a l'Espai Tolrà precisament per la visibilitat que hi ha. Si et veuen assajar i que ja. hi ha moviment de ballabastons, vam pensar, potser, mira, fan ballabastons, perquè si tu vas assajar al gimnàs d'una escola o al vestíbul d'una escola, estàs en un lloc tancat i això, doncs només et veuen quan surts al carrer. Hi ha molta gent que no sap que hi ha ballabastons o gitanes i tal. Vosaltres, Meritxell, també? Assagem a la Sala Blava. I clar, assagem quan acaben els del swing, llavors hem d'esperar que ells acabin. Quan arribem sembla que els estiguem fent fora perquè estan acabant i ja estem amb les castanyoles a punt de començar. I sí que és un moment una mica incòmode de dir, ostres, estem aquí, tots ballem, fem coses diferents. Disputant els espais, no? Sí. Vosaltres no sé si feu assajos a l'esbar o puntuals? Mira, nosaltres, o sigui, el Tocant Tandrum sí que és una secció bastant activa a nivell d'assajos perquè assagen dos dies a la setmana. I, clar, per tema de que l'Esbart... Clar, seria els que teniu espai, no? Vosaltres també a l'Esbart teniu... No, sí, a l'Esbart podríem assajar, però quin és el problema? Que per tema d'horaris i tot això, que la gent pues, queda per assajar ja de cara al tard, pues, hi ha un problema de molèstia als veïns i d'espai. Per no voler ficar ningú a la contra ni res, pues, Tocant Tandrums, per exemple, se'n va assajar al polígon. Sí que vam estar dos anys lluitant una sala al tema de la fàbrica, tal, que finalment ens han aconseguit cedir un buc i que podem utilitzar un cop per la setmana, sobretot
de cara als hiverns i tot això, que fa fred i que plou i no saps mai si podràs assajar al carrer o no, doncs això sí que de cara a diables i gegants, vale, no requereix tant un tema d'assaig, i a nivell d'infraestructura doncs potser no es pateix tant el tema d'assajos, però és complicat, és complicat de gestionar perquè cada entitat requereix d'unes condicions, no? Castellers requereix de silenci, Bastoners i Gitanes potser requereix un espai més ample per al tema del moviment, tocant tant per un tema de soroll. Clar, són coses tan concretes que dius, ostres, s'ha de pensar molt bé, sí, però que la cultura és urgent, que requereix d'espai, això va molt bé, és innegable. Nosaltres vam bé de deixar d'assajar al gimnàs de l'Emili, que em sembla que l'utilitzeu vosaltres, assajat, sí. Perquè la franja horària que nosaltres assajàvem, vam fer els pisos del costat de la BP, i els veïns es van arribar a queixar i vam bé de deixar l'espai. Tenim una gran mancança, de llocs per cultura castellà, jo crec que sí. I mira que tenim puesto, eh? Sí. Tenim molts llocs, però... Però estan molt distribuïts. Sí, molt distribuïts. No estan ben adequats, tampoc, perquè si et fixes en poblacions com Caldes, com Sentmenat, no tenen ni tants pavellons, ni tantes sales, ni... Nosaltres tenim un espai Tolrà que tenim que donar gràcies que ho tenim allà, eh? Sí, tant. Perquè quan hem de fer qualsevol cosa, qualsevol diada, qualsevol event, sabem que si plou tenim algú per un ficant-se. O sigui, en canvi, qualsevol població del voltant no ho tenen. Però bueno, aun així, jo crec que falta una mica de que s'arreglin aquests espais. És això, és el que parlàvem al principi, que és una mica el fet de dir, pensem com una entitat, saps? O sigui, falta pensar com una entitat, falta com parar atenció a realment les necessitats, de cadascú, no? Que sí que és molt difícil i ho sabem perquè ja hem repetit que són moltes entitats. Clar, és que aquí dèiem que a Castellà n'hi ha moltíssimes, no? També... Sí, però ostres, és com... Si ha de seguir lluitant. Sí, si es vol que aquestes entitats segueixin i creïn tradició i que vulguin sortir al carrer i que ho facin com amb ganes, no? I amb, no sé, amb l'energia que requereix, és com que crec que s'haurien de sentir una mica més recolzades per part de les institucions, realment, sí. Fer tradició i fer cultura popular i sortir al carrer no està renyit tampoc amb la incursió en el món digital. I aquí obrim un altre meló. De quina manera les entitats de cultura popular també us heu afegit a aquest tren que ja sembla ser inevitable per tothom, no? Que és la difusió a través de les xarxes socials, com porteu el tema, si encara falta millorar, si feu el que podeu, si veieu o no respostes, si us són útils o no. No sé, comencem, per exemple, pel Just mateix. Nosaltres tenim un equip jove amb aquest tema i la veritat és que molt bé. Vamos, estem molt contents, no? Quan tenim diades sabem que sempre tenim aquelles fotos penjades. Ara que fem el 10è aniversari, contínuament van sortint cosetes que ens ha passat. El dia 15 de maig va ser el primer assaig que es va fer. El 15 de març de maig del 2013 va ser el primer assaig que es va fer aquí a Castellà. I avui ha sortit una coseta, una mica recordatòria, a les xarxes. O sigui, el tema de xarxes el portem bastant bé, sí. Molt bé, capgirats, sí, contents amb les xarxes. Les Gitanes. Bueno, jo que estic entre Millennial i Generació Z, sí que hi ha com aquesta digitalització forçada, que sempre hi ha d'haver la foto per penjar a l'Instagram, el vídeo per penjar a l'Instagram, que quedi tot perfecte per tenir un feed bonic i que tothom vulgui venir a ballar Gitanes perquè tenim unes fotos molt maques. I potser... tenim un Instagram que sabem que la gent es mira i sabem que funciona, però tot i així no tots els esforços s'haurien de centrar en tenir un vídeo bonic per l'Instagram, sinó que fem una bona colla, que la gent gaudeixi d'estar-hi. I això, i nosaltres intentem penjar coses i que funcioni, eh? Però sí que és veritat que a vegades sembla que tot ha d'estar de cara a les xarxes socials i és molt cansat que ens hagi de quedar sempre el vídeo bonic per l'Instagram. Mm-hmm. Nosaltres és una assignatura pendent. Tenim web, tenim correu electrònic, tenim...
tenim i no tenim coses, entens? Perquè també les xarxes socials requereix que estiguis a sobre i que hi hagi algú responsable que s'hi fiqui. I és una assignatura pendent que tenim i el tenim a mitges. Molt bé, si hi ha algun bastoner jove que vulgui ocupar-se d'aquesta pues sí, secció. I a l'Esbar, com ho tenim? Nosaltres, jo crec que hem fet una millora bastant important a nivell de difusió de les xarxes socials, perquè des de fa un any enrere o així, que vam renovar junta... Clar, a més vosaltres en teniu diverses, no? O sigui, l'Esbar en general, però després els Diables també té la seva, els Gegants té la seva... Sí. Estocant Andrums crec que també. Sí, també, també, també. Sí, sí, totes les accions tenen el seu propi Instagram i llavors estan com agrupades també dins a l'Instagram de l'Esbar. Tenim un canal de difusió via WhatsApp, pengem calendari cada mes amb totes les activitats de totes les seccions de l'entitat. I bé, jo crec que és una cosa que potser a nivell de difusió ens pot ajudar més o menys, però sí que és una manera de donar veu al poble de que, no sé, que estem allà, saps? I el portem bastant al dia perquè hi ha una persona que s'encarrega i que ja fa responsable de portar aquest tema i tenim la sort també de tenir aquestes persones que també fem bastant hincapié, no sé com es diu en català. Èmfasi en que totes les seccions com que intentin també pues, una mica fer el seu resum de les sortides i tot això per ensenyar al poble pues el que fem i el que ens porta. Ja no és una manera... Ja tampoc crec que sigui tant com un reclam, sinó com algú que digui, ostres, pues estem aquí, saps? Uh-huh. Seguim en actiu. I és una cosa que nosaltres jo crec que ens ha ajudat també a reunir... A donar-vos a conèixer i sí. No? Bueno, no tant a difondre el que heu fet. Sí, jo crec que és més un acte de difusió de poder fer un reclam de dir... Ostres, volem crear tradició, volem crear, no sé, festivitats, allò que diguis, volem que aquestes coses continuïn, pues fer el reclam de que vingui la màxima gent possible, donar a conèixer el màxim possible perquè allò es preservi, saps? Mm-hmm. Sí que és una arma de doble cara, el tema de les xarxes socials, perquè a vegades és el que també deia Meritxell, que a vegades et converteixen en esclau, mm-hmm. saps? I llavors pues, no és tant, o sigui, la cultura popular... Al final és el que vol és... No? Presència. No? Presència i... Públic, presència... I compartir i bueno... No ens hem de fer atractius, perquè ja... No, exacte. No és com amb el català, per exemple, que hi ha com aquesta necessitat del català de ser atractiu. Bueno, el català és, i la cultura popular és. Llavors no cal que ens fem aquí... Que ens posem un tocat amb plomes per demostrar que val la pena mantenir aquesta... Aquesta cultura popular. Però hem de ser, o sigui, hem de ser amb aquest Instagram... Clar, amb aquest... és que és això, sí. Sí. Perquè és el que el jovent ara mira. Sí, sí, mira, crida l'atenció per allà. Sí. És l'única manera que tenim de donar-se a conèixer, una miqueta ara, per molt que sortim al carrer. Sí. Fem una darrera ronda. La cultura popular és, però serà, com veieu el futur de la cultura popular? A veure, en el moment en què et calces unes espardenyes, tu ja estàs fent una declaració, almenys en el nostre cas... Llavors, no hem de ser acomplexades amb el que ens agrada fer i el que ens agrada ballar. Hem de sentir-ho com una part de la nostra identitat i defensar. Sí, hem de mirar el futur i si en aquest moment no s'està passant per els millors moments, això és com les ondes sinusoidals que pugen i baixen, doncs ara potser estem una mica en la zona baixa, però això tornarà a pujar, segur. Vindrà gent a darrere que ho pujarà. Jo crec que estem en un moment de moviment. Sí. De fet, a l'Esbar ha passat, no? Sí. Hi ha hagut èpoques molta inactivitat. Després, de sobte, el teatre ha tret el cap, després els Gegants. Correcte. No? Jo crec que ara està com movent-se una mica tot i llavors s'està com posant tothom al seu lloc, no? Dient, bueno, què he de fer? Quin és el meu paper aquí? Llavors, doncs, a poc a poc, això doncs, va creant una generació de gent que segueix creant cultura i jo tinc molta confiança en la que la cultura és i serà. O sigui, que potser no hi sigui de la mateixa forma, pot ser, perquè també hem de permetre que les coses canviïn,
encara que siguin tradicions, no? Però jo crec que tothom a la seva manera... No sé, si nosaltres som conscients del que fem i volem fer una bona transmissió del que sentim per les nostres tradicions i la nostra cultura i fem una bona transmissió a les generacions futures, jo crec que es farà una bona preservació. Clar, potser ara fent així una reflexió, la cultura hi és perquè la gent també la demana, no? Exacte. Vull dir, us he pogut venir a veure en més d'una ocasió i sempre hi ha públic. Sí, poc, molt. Sempre n'hi ha. Enhorabona també que no tinguem públic. Sí. Que la gent ho va. Digues. Sí, no res. Això, ens movem entre evolució, progrés i autenticitat i mantenir les arrels. És una cosa que... És una línia molt fina. Com volem aquesta novetat, però sense perdre aquesta essència? Aquest és el debat també important, sí. Vull dir que aquí també és això, depèn de tothom com ho vulgui preservar o com ho pugui preservar. Uh-huh. En el cas dels castellers... Nosaltres portem un anyet ara, clar, maco. Però en general els castells també sembla que s'hagin fet com més coneguts, no? Pel públic en general, sí. Si més no surten més a la tele. Sí, però estem a zona no tradicional de castells. Estem als Vallesos. I no és una zona de castells. Ja. Sí que tenim Minyons, tenim Saballuts, tenim Caldes, però quan parles de castells aquí, la gent no crida encara. O sigui, en canvi, la zona de Francavall, pues, bueno, allò és el món casteller. Aquí pues, anem fent el que podem i el que ens deixen. Uh-huh. Però no, la veritat que sí, que portem un any molt maco. Amb això sí que no es poden queixar. Doncs res, seguim la lluita. Ja per acabar, fem una mica de publicitat, no? Però animar la gent que si s'ha sentit atret per alguna d'aquestes quatre entitats representades, què ha de fer, on ha de venir, on sou? Pues... Bueno, doncs, aviam, nosaltres a través de les escoles doncs, ens hem de donar a conèixer doncs, potser amb cartells perquè la gent... Doncs quan passi per allà, per la porta de l'escola, vegi, ui, doncs es fan bastons. Ah, bon, allà. Ostres, doncs no ho sabia que es feien bastons, no? Per exemple. També, doncs, a través dels mitjans de l'actual, i això, doncs, amb els escrits i això que anem fent regularment. I amb les xarxes, com hem dit, a l'Instagram, no sé, ens hem de donar a conèixer una mica més, possiblement. Però sí que la divulgació a través escrita... ja sigui en cartells, ja sigui... Penso que pot ser positiu, ara. Clar, també hi faig parèntesi, bastons i castellers, per exemple, aneu a les escoles a fer tallers. Nosaltres també anem a les escoles a fer... Sí, a fer tallers. I a vegades és el que dius, eh? T'arribes, el nen està encantadíssim i vindrà massaig i el papa... Però en el moment que li dius al papa que t'ha de portar castells a les 7:30 de tarda, els castells els de pujar a dalt, no sé què passarà... No són perillosos, eh? O sigui, després de tot, capgirats és de les colles que menys caigudes han tingut. O sigui que risc zero, eh? A més, de veritat, tenim una gran pinya, tenim xarxes, tenim cosetes. Quan em refereixo a la xarxa és a la zona d'assaig, eh? No és a les xarxes socials. Sí. I la veritat és que de riscos pocs. On us trobem? Dilluns i divendres? Dilluns i divendres, a l'Espai Tolrà. O ben entrar pel carrer, per la plaça de la Fàbrica Nova, o podem entrar per darrere. De 7:30 comença la canalla a fer assaig, i a les 8:30 així que arriba el resto de la colla, i és quan comencem a fer proves grans. I tothom pot venir a provar, eh? Tothom, està obert. Si podeu venir quan vulgueu. Molt bé. Meritxell, on us trobem? Els dilluns a la Sala Blava, a 9:45 del vespre. Sé que és una hora una mica compromesa, però tots som adults i treballem. I mira, però això, convidem a tothom a que vingui a la colla solters, els petits assagen el dissabte al matí i els casats assagen els dijous al vespre. Molt bé. I a l'Esbart? A l'Esbart doncs, tenim Tugant Andrums, que assagen els dilluns i els dimecres de 8 a 10. I dilluns assagen el polígon industrial de Can Carné i el dimecres assagen un buc de la Sala Blava. Està superobert el grup, o sigui, tothom que vulgui entrar a provar-ho i a participar endavant.
Així com totes les accions, diables també, gegants, sí, qualsevol espurnes, gegantons, vull dir, tant adults com nens com joves estan convidadíssims a venir-nos a preguntar i entrar a la secció que vulguin. Vull dir, ens trobareu a xarxes, ens trobareu a l'Esbart, a correu electrònic. Vull dir que potser no som tan... O sigui, altres seccions no estan en un horari concret allà, però són seccions que no paren de treballar, o sigui que si qualsevol dubte poden contactar amb nosaltres. Nosaltres ens deixem el divendres al vespre, de 9 a 10, 2 quarts de 10, a l'Espai Tolrà, però ara en aquest moment no tenim colla de petits, però sí que volem obrir els dimecres... Només de 9 a 2 quarts de 10, has dit? De 9 a quarts de 10 del vespre. Ai, de 9 a quarts d'11. Ah, val, perquè sí, que balleu poc. A mitja hora no hi ha prou. Sí, això per la colla de grans, diguéssim. I ara volem obrir el dimecres de quarts de 6 a les 7, doncs, per fer una colla de petits, els que vulguin venir. Molt bé. Doncs perfecte, nosaltres ho deixem aquí. Avui ha estat un debat on hem parlat de cultura popular. Ho hem fet amb el Just Sidonxa dels Capgirats. Aquí donem les gràcies. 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 També amb la Meritxell Tantinyà, del Vall de Gitanes. Gràcies, Meritxell. Moltes gràcies. Amb l'Antoni Castilló, del Vall de Bastons. Moltes gràcies. A vosaltres. I també amb l'Alba Cardona, de l'Esbart Teatral. Doncs, Ràdio Castellà, l'actual, ho deixem aquí. Ja sabeu que ens podeu anar seguint al canal de YouTube per aquest i els debats que puguin anar venint. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció i bona tarda.